Manel, la trobes bé? Hòstia, jo sí, tu et trobes bé? Burundanga és una droga que fa dir la veritat. Burundanga és la darrera comèdia de Jordi Galceran, la primera que s'ha escrit amb personatges que són membres d'ETA. No, home, no! Espera, que tu no és d'etarra, una etarra! És una comèdia romàntica en la que una noia s'ha quedat embarassada i no sap si tenir-lo o no tenir-lo, avortar, perquè en el fons no sap si el seu nòvio l'estima de debò o no. I per saber-ho utilitza una droga. I és una droga que fa dir la veritat d'aquell qui la pren. Doncs aquest és el mecanisme de funcionament de la comèdia. I entremig, de cop i volta, es barreja l'aparició d'uns etarres que fan que tot es trasbalsi. De un verano que él vino a Euskadi. Ah, sí, no, ya sé que estuvo un verano en Euskadi. Bueno, vaya verano, ¿no? Fue la bomba. La companyia Fly Hard i el seu director han portat a escena aquesta comèdia esbojarrada de ritme trepidant. Eso. Agur! Té un punt de comèdia molt relacionada amb els nostres temps, amb aquests finals, aquesta història molt recent d'Espanya, aquesta organització armada, grup terrorista, que és ETA. Su marido está siendo retenido por ETA. Si sigue mis instrucciones. ETA! D'alguna manera la converteix en un reflex del temps en què vivim, no? I una referència històrica també. Póngalos en una bolsa de deporte y espere. Usted no hace deporte. La madre. Jugar amb l'element del terrorisme resulta pràcticament anecdòtic, però calia fer-ho amb tacte. Estàs tocant un tema que ha fet patir a molta gent, on hi ha famílies trencades, hi ha molts morts, hi ha molta tragèdia entremig. Per tant, si vols fer servir això en tota comèdia, has d'anar amb peus de plom i intentar que la cosa llisqui i que no sigui ofensiu. No hem de buscar tant la lectura molt política de la història, sinó sobretot al fons, el més important és que puguem riure de coses que no ens farien gràcia normalment. Això és el més important. Aquí és on hi ha la política. Chico, me parece que esto se te está escapando de las manos. Me da igual. Ya todo me da igual. Porque, hombre, ¿qué te pasa? Estoy acabado. Con un dedo aquí. ¿Aquí? Arran de l'estrepitós èxit del mètode Gronholm, sembla que Jordi Galceran ha trobat la fórmula màgica. L'humor és una cosa molt estranya, que no té fórmules, t'has de deixar portar per la intuïció i a vegades fa gràcia, a vegades no, i gags que tu et pensaves que eren molt divertits no els riu ningú, i moments de la funció que tu no saps per què i la gent es trenca de riure. És un funcionament molt estrany. Si escrius amb fórmules, normalment les coses no surten divertides. Després d'estrenar-se al darrer festival, temporada alta, i de passar per la sala Fly Hard, ara ja ha prorrogat les funcions a la Villarroel. Todo, a tomar viento y de poner las armas. Pero no sé dónde están.